Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia, seguim aquí a la Fira de Mostres, aquí a la Fira de Girona, amb Girona. Som aquí amb Jordi Aparicio, director editorial de Girona. Què tal, Jordi? Molt bé, Lili. Com estan en aquestes fires? Doncs realment estem molt contents. Hem estat presents un any més, l'any passat també vam estar present, i aquest any hem volgut fer entrevistes. A gent del món polític, del món cultural, del món empresarial, del món social de Girona, una mica perquè tenim ganes també. La revista Girona la vam crear fa 16 anys. Jo vaig tornar fa 3 mesos i escaig, i amb el grup empresarial de Serrat Comunicació volem fer tornar a la Girona que era, però també obrir-la a altres canals com és l'audiovisual, que ens interessa molt i molt, i també amb el tema xarxes, amb qualsevol tema que pugui sumar al projecte Girona. El projecte Girona, ja el saps tu, és un projecte que, malgrat estem encarats a la dona, a visualitzar a la dona i a l'emprenedoria, etc., però és una revista que jo crec que tothom, home o dona, el pot llegir. I amb aquest nou format que volem, a partir del 2026, que volem llançar, que és un format de podcast, també farem més... Ens obrirem més amb un altre públic que creiem que és necessari obrir-se en aquest moment. Molt bé. Jordi, heu canviat el format de la revista fa poc. Quin era l'objectiu amb aquest canvi? L'objectiu més que res era actualitzar el que era la revista. És a dir, el format és un format molt més modern, hem posat més continguts, més periodístics, ens agrada molt l'estil de vida, és a dir, el lifestyle, que és el que ens ha marcat una mica la filosofia de la revista, i també donar-li un toc més, un toc, ja et dic, més periodístic, que faci entrar més gent, més gironines, i també més històries per explicar en aquest sentit, saps? Vull dir, ha tingut molt bona rebuda, estem molt contents, i des d'aquí també vull agrair la rebuda que hem tingut amb aquest nou format, i una mica és això, era actualitzar, fer un nou format, i sobretot anar a més, és a dir, tenir la vista posada a obrir-nos al camp audiovisual, i per aquest sentit, de moment estem molt contents. I t'haig de dir que amb aquest stand que hem muntat, que sé que m'ho preguntaràs després, hem començat a remoure algunes aigües, i justament això és el que volem, és a dir, remoure consciències i remoure aigües. Llavors, com bé has dit, heu fet aquest dia, hem inaugurat aquest podcast i hem fet moltes entrevistes i hem estat presents aquí a la Fira de Mostres. Com ha sigut la rebuda aquí? Com ha anat amb la gent que ha vingut? Explica'ns una mica què tal. Està molt bé, aviam, del món polític puc dir que ha passat tothom, ens ha fallat a última hora l'alcalde de Girona, en Lluc Salelles, per problemes familiars, però tot a nivell polític ha passat tothom, que volíem parlar amb els polítics, volíem parlar tant amb polítics gironins que estan a la Generalitat, com és la Sílvia Paneque, que és la consellera de Territori, volíem parlar amb tot l'equip de govern, amb la Gemma Geis, amb Martí Llats, amb Quim Allats, però també hem fet passar el món empresarial, que també ens interessa, perquè al final el món empresarial es tracta d'això, és a dir, és el que dona una mica vida a Girona, no? Però també el tema cultural, el tema social. És a dir, jo estic molt content que hagi passat
crec que hem fet més de 50 entrevistes. 50 entrevistes que les tenim totes gravades al nostre canal de YouTube. I tu, Lili, perdona, que t'haig de dir que, malgrat que ets tu la que m'entrevistes, t'haig de dir que has fet una feina magnífica i excel·lent. Gràcies, Jordi, gràcies. Has dit que estàs content, però des de dins esteu contents de com ha sigut la rebuda? Explica'ns una mica les sensacions de tot l'equip en general. Sí, no, ja et dic que la rebuda ha estat molt bé. Estic rodejat d'un equip de direcció excel·lent, és a dir, tant la família Serrat, la Clàudia Serrat, la Júlia Serrat, en Guillem Serrat, que fan, ens compenetrem molt i estem fent amb una mirada a vegades més jove, saps? Però ens ajudem tots i fem créixer el projecte Girona, que ja et dic, va començar fa 16 anys, però que volem que sigui un tema no del passat, sinó que volem ser un tema actual, però sobretot de futur. Molt bé. Jordi, entrant una mica més amb tu, estàs especialitzat en gastronomia, fas crítiques gastronòmiques. Com veus el món de la gastronomia ara? Està interessant, més que res perquè estem en una zona espectacular. És a dir, tenim una zona que pensa que fa 20 anys els 2 millors restaurants del món estaven separats des de Girona a mitja hora de cotxe, no? És a dir, el celler de Can Roca i el Bulli, no? És a dir, això jo crec que no ha passat a cap part del món, no? I això, parlant d'alta gastronomia, ha fet fer créixer justament l'alta gastronomia. Tenim per aquí hem passat, ha passat l'Aliança, la Cristina Feliu de l'Aliança d'Anglès, que és un dels grans restaurants, però tenim les Cols d'Olot, tenim el Miramar d'en Paco Pérez de Llançà, tenim grandiosos restaurants i després restaurants d'una estrella, restaurants recomanats i a vegades que no estan recomanats i que no s'entén, no? Perquè al final no tot comença ni acaba a la guia Michelin, però sí que la guia Michelin posa una mica sobre el paper la potència gastronòmica que tenim a cada territori. I a Girona tenim un territori, ja et dic, molt i molt ric. I com la veig actualment? Sí que és cert que no m'agrada que els restaurants vagin amb modes. És a dir, tenim la moda de la pota de pop amb Parmentier. És a dir, ens avorreix. Però ho podem dir nosaltres des d'una perspectiva de crítica, si vols, no? Però també el restaurant, que al final ha de pagar els seus empleats, ha de pagar els seus coberts, ha de pagar els seus productes, ha de pagar el seu lloguer o el seu traspàs o el que sigui, al final el que li demana a la gent és justament això, no? És a dir, estem en una diatriba de dir, sí, critiquem que ofereixin tots els restaurants el mateix, però no critiquem que el client, al final, és el que demana justament aquests plats, no? I per tant, el restaurant es veu una mica obligat a posar-lo, no? Però com la veig bé, la veig en bona salut, però sí que és cert que a vegades hi ha algun discurs que m'avorreix, hi ha algun plat que m'avorreix perquè les còpies, saps què passa? Que al final, si tu vas a un restaurant i a tots els restaurants tens els mateixos plats, et trobaràs a dir, ostres, i què em dona diferent a aquest restaurant, no? Però dit això, jo crec que estem en un territori molt potent, amb un bon producte, amb molt bons restaurants i amb una zona que és molt turística i no oblidem, com va dir en Ferran Adrià, que els restaurants, si han de viure d'alguna cosa, serà el turisme, no? Per tant, és important que tinguin turisme i en aquest sentit, llarga vida als restaurants, que ho fan bé. Llavors, Jordi, fa anys que estàs posat en el món de la gastronomia. Què destacaries sobretot que ha canviat, que potser abans no era així, o una cosa que era d'una certa manera i ara ha canviat, que és sobretot, dius que hi ha molt de repetició a vegades, però algun altre aspecte a destacar? Sí, res, al final tot torna, és a dir, veiem a les cartes de restaurants nous, veiem filets Wellingtons, que és un plat clàssic dels anys 20, dels anys 30, dels anys 40, i que veiem que tornen. Veiem plats nous que venen d'altres cultures, i el proper convidat segurament encara ho dirà més perquè és un activista gastronòmic de la cuina tradicional. Però sembla que la cuina tradicional no s'acaba de vendre a la gent nostra, no? Al client d'aquí, no? El client local sembla que vulgui tastar més ceviches peruans, vulgui tastar més pasta italiana, vulgui tastar, més sopa de ceba francesa, que està molt i molt bé, però sembla que s'hagi oblidat de l'escudella, dels canelons o de la vedella amb bolets, per entendre'ns, no? Que són plats de la cuina tradicional catalana, no? Però, al final són modes, veiem que també
la gent jove sobretot, cuina cada cop menys a casa, també això és un problema, és a dir, doncs, com a cultura gastronòmica és un problema doncs, comprar productes fets, doncs, els lineals dels supermercats, però escolta'm, és el món que ens ha tocat viure, jo crec que ho s'ha d'acceptar i s'ha de felicitar doncs, la valentia doncs, de restauradors doncs, que engeguen un restaurant i al final el que volen és fer rendir pel seu negoci i sobretot aplaudir els que ho fan amb qualitat. Llavors tu ets fidel defensor de la cuina catalana, doncs? Jo no vull que la cuina catalana mori, saps? I a mi el que m'agradaria és que justament els clients demanessin plats de cuina catalana i per demanar plats de cuina catalana se'ls han de trobar doncs, a les cartes, no? És a dir, al final tot és una roda que si no es demana es treu, si es treu no hi és, saps? I llavors, al final ens trobem doncs, amb petits problemes, però jo crec que la cuina catalana no hauria de morir i no ha de morir perquè és un patrimoni nostre com a país i que l'hem de recolzar al 100%. Llavors, Jordi, et faré una pregunteta així una mica, però me l'has de respondre. Quin és el pitjor restaurant que has trepitjat? Mira, n'hi ha molts que no compleixen els mínims doncs, de qualitat. No te'ls diré perquè al final són negoci, no? A mi m'agrada parlar doncs, dels bons i de donar doncs, aire doncs, als bons restaurants, no? Però sí que hi ha gent, doncs, sí que hi ha restauradors que aposten doncs, per la qualitat o pels mínims cànons de qualitat, no? Però no soc partidari, ja et dic, de donar crítiques negatives, jo sempre intento ser positiu i donar crítiques positives. Molt bé, llavors, hi ha un restaurant preferit teu personal, sobretot aquí a la zona de Girona? Home, n'hi ha molts. Em poses amb un compromís, però el primer que et ve al cap, ara. A veure, el Pocavergonya doncs, m'agrada molt el Divinum com a alta cuina. Ja no parlo doncs, del Cella de Can Roca, que és un restaurant, doncs, és el restaurant de la meva vida, que potser és el restaurant que he anat més a la meva vida doncs, a menjar i a compartir moments amb la família Roca. Però Casa Urreta, per exemple, també és un restaurant excel·lent doncs, que està al carrer Santa Clara. És a dir, hi ha molta cosa. Però al final, ja et dic, és al final apostar doncs, per una cuina de qualitat i que es faci ben feta. El dit i fet, és que n'hi ha molts. Ostres, és que em deixo molts. Molt bé. Jordi, et faré una pregunta que fem a tots els nostres convidats d'aquí, al Girona, com bé saps tu. La idea amb el podcast del Girona és remoure una mica les aigües, parlar una mica del que no podem acabar de transmetre sobre el paper. Llavors, què t'agradaria que remoguéssim primer? Mira, nosaltres amb el podcast, tant amb tot l'equip de direcció de Serrat Comunicació i del grup de direcció de Girona, tant amb la Júlia, la Clàudia, en Guillem, volem arribar a un públic més jove nosaltres, no? I per tant hem de tenir primer un llenguatge doncs, que arribi, és a dir, volem doncs, que la gent jove doncs, li agradi el que expliquem, que la gent més gran, doncs, de 40 anys cap amunt, no se senti orfe si vol sintonitzar un podcast, és a dir, doncs, arribar a tothom, i per tant el que volem és posar sobre el paper, davant de la càmera, temes que preocupen a la gent, és a dir, i com solucionar-los, no? No ens volem quedar, doncs, de dir, escolta'm, està molt bé i ho hem de fer, empoderar a dones que comencen, a empreses que comencen, aquí ens trobaran sempre, però amb el podcast sí que volem nosaltres doncs, anar una mica més enllà i veure doncs, per què a vegades les coses no funcionen com haurien de funcionar. I una mica el que volem amb un llenguatge planer i directe serà això. Doncs moltes gràcies, Jordi, i bueno, que acabi d'anar molt bé la fira. Tu, gràcies per convidar-me, Willy. Diuen, què respondries a la pregunta benvingut a casa, benvingut a Girona? L'èxit també és teu. No, aviam, és un èxit col·lectiu. És a dir, a mi quan em van oferir, jo em vaig desvincular doncs, poc després de la pandèmia doncs, de Girona, per temes empresarials que no venen al cas, i quan és que t'haig de dir que fa 3 mesos, o encara no, des de Serrat Comunicació se'm va oferir l'oportunitat de tornar a casa, no ho vaig pensar ni un moment. És a dir, Girona és la meva filla, sempre ho dic, sempre explico doncs, la mateixa història, és la meva filla,
l'he vist créixer, tu has arribat a la pubertat, l'adolescència, doncs tu ara... I quan em van dir, torno a dir, des de Serrat Comunicació, que és l'empresa editora, l'empresa propietària de Girona, de tornar a casa, no ho vaig pensar dues vegades. Era la meva filla que l'havia abandonat, i la volia fer més maca, la volia formar més, i sol no ho podia fer. És a dir, aquí, si no hi hagués, torno a dir, la Júlia Serrat, la Clàudia Serrat, en Guillem Serrat, tota la propietat en general, no ho podíem haver fet. Vull dir que és un èxit, ja ho veurem si serà un èxit, perquè, escolta'm, estem començant una nova etapa, però si ha de ser un èxit serà col·lectiu sempre, saps? Perquè jo no entenc les individualitats i entenc que treballar en equip és fonamental, i treballar amb un equip jove t'enriqueix moltíssim, i això ho valoro molt i molt. Molt bé. Doncs ja està, fins aquí, Jordi, gràcies. Perfecte, merci.